Oh, no, anem a xerrar de números, però en teoria bones notícies, una ditada de mel pels que tenen hipoteca, perquè sembla que aquest juliol l'Euribor se revisarà de tal manera que rebran una espècie de pagueta de vacances els qui tinguin revisió de l'hipoteca aquest mes de juliol, tal i com ho ha qualificat l'economista Pau Montserrat en els diaris. Sí, però igualment hem dit que se'n beneficiaran només aquells, recorden, que tinguin hipoteques de tipus variable. Sí, com sigui, avui en volen parlar amb la nostra advocada Cristina Borrallo, precisament, que ja sabeu, és soci del despatx Futur Legal. Bon dia, Cristina, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Bé, hem de pensar que només tindran aquest benefici o aquesta petita pagueta que deia en Jaume els que tenen hipoteca de tipus variable. Sí, les persones, les famílies que tinguin una hipoteca tipus variable en aquest mes de juliol de l'any 25, doncs veuran una davallada del tipus d'interès. Si tenen la revisió en aquest mes de juliol o en aquest mes d'agost, veuran una davallada molt important respecte a l'any anterior. Ara ja s'ha situat el juliol, el tipus d'interès Euribor s'ha situat en el 2,079%. Recordam, justament l'any passat, el juliol del 24, estava al 3,52%. Per tant, això és una davallada de la quota molt important, al voltant d'uns 200 euros davallarà la quota de les famílies que se revisi l'hipoteca. Per tant, és una notícia molt bona i un oxigen que tindran les famílies que se veien tan apurades degut a la pujada del tipus d'interès anterior. De totes maneres, deien que seria la darrera davallada, no? Perquè ara ja no podria baixar més del que ja ha baixat. Vull dir que si hi ha qualcú que hagi de fer una revisió per novembre o desembre, ja no pot esperar que se faci una davallada d'aquesta magnitud, no? Sí, la previsió és que ara el 2025 se situï en aquesta franja del 2%, no s'apreveu una davallada inferior, però sí, alerta, l'any 26 tornarem a veure una altra davallada del tipus d'interès, al voltant del 1,85-1,90%, per tant, una altra vegada les famílies que tinguin hipoteques variables l'any que ve tornaran a veure una davallada, petita davallada de la quota. No les famílies que s'hagin hipotecat a tipus fixo, però les que estiguin a tipus variable sí, i ja el 27 s'apreveu una altra vegada una petita pujada, però per ara, aquests propers anys, tranquil·litat. Ja no tenim aquesta convulsió que hem tingut aquests 2 anys, especialment 2 anys anteriors. I com pot ser que només siguin les hipoteques, o digue-m'ho tu, que se revisin en el mes de juliol, o és indiferent? Si jo la reviso un altre mes, no. Com funciona això? Sí, perquè l'Euribor mensualment se va modificant i hem vist ara que el mes de juliol ha estat la xifra més baixa respecte a tots els mesos anteriors de 2025. I ara l'Euribor per primera vegada està quasi per davall del 2% en aquest mes de juliol. Per tant, les famílies que tinguin en el seu contracte una revisió pactada en el mes de juliol veuran que se revisarà la quota i ja veuran un rebut inferior als que estaven pagant en el mes de juny. Cristina, per situar-nos, parlant d'aquells 2 anys enrere, aquell gran ensurt, podem dir, aquella gran pujada, i ara comencen a venir petites davallades, se pot arribar en el punt d'inici? És a dir, aquelles persones que tenien, invento, una hipoteca mensual de 800 i va pujar fins a 1.200, que ha passat, per exemple. Se podrà tornar en aquests 800 o no? No s'arribarà en aquest punt? Sí que és cert que hem viscut, especialment els darrers 5 anys, hem viscut una anomalia del mercat, no? Perquè estàvem, recordam, el 20, el 21, estàvem per davall del 0%, estàvem en interessos negatius. Això és una mala notícia en general per l'economia global i això era una anomalia del mercat hipotecari. Sí que és cert que el 23, justament el juliol del 23, l'Euribor va pujar per damunt del 4%. Les famílies que van trobar la revisió en aquell mes, de fa justament ara 2 anys, van tenir una pujada, com comentes, si pagaven uns 800, van passar a pagar 1.300, és a dir, una autèntica locura per les famílies, no? Per el pressupost familiar. Però tornar a l'escenari del 20 o abans, que estàvem en tipus d'interès negatius, aquest escenari ara per ara no s'apreveu. S'apreveu tipus per davall del 2% o damunt del 2% durant 2-3 anys, però tal vegada després tornarà a pujar un poquet. Explicaves, Cristina, no? Que més o menys una persona que tingui una hipoteca d'uns 1.500-1.600 euros tindrà una davallada d'aquests 200 i busques d'euros mensuals, que hem de dir que és una dobrada, vull dir que 200 euros per una economia familiar són molt de dobbers, però clar, el preu de l'habitatge també és escàs, i no sé si ara, per exemple, una persona que contracti una hipoteca, que en mes d'agost, ho trobarà o li resultarà una mica més barat, una mica més econòmic, o si això no influeix en les hipoteques noves. Mira, el principal problema que tenim a dia d'avui per les persones que s'han d'hipotecar són els estalvis que han de tenir per tal d'arribar a aquesta hipoteca, perquè, recordam, anys enrere els bancs te donaven el 100% i si te
te faltaven 2 mesos encara te donaven més i te compraves el cotxe, i si no te donaven un préstec personal, i se va fer la gran bimbolla immobiliària de l'any 2008. Ara per ara els bancs te donen el 80% del valor de tasació, per tant el 20% l'has de cobrir en els teus propis estalvis, aquest 20%. I per una altra banda has de cobrir no les despeses del préstec hipotecari, perquè ara per llei les ha de pagar el banc, però sí les despeses de comprar aquest habitatge, notaria, registres, gestoria, i també si ITP el 8%, per tant al voltant d'un 10% més. És a dir, les famílies que se vulguin hipotecar, un 30% han de sortir de recursos propis. Clar, imaginem-vos una hipoteca de 200.000 euros, les famílies han d'aportar 60.000 euros d'estalvis. Aquest és el gran problema que tenim a dia d'avui a l'hora d'arribar a tenir la possibilitat de que te donin una hipoteca. I per una altra banda, ara els bancs tenen molta més cura a l'hora de donar crèdit i revisen molt més el teu perfil creditici, el teu perfil com a laboral i familiar, per tant costa molt més accedir-ne en el crèdit bancari. Ja no parlem del lloguer, és a dir, tenim una situació terrible perquè ni podem accedir en el mercat ni podem accedir en el mercat de lloguer, no? Llavors, estem visquent una situació habitacional molt greu i, clar, les famílies no tenen la capacitat d'estalviar aquest 30% del valor de lo que vulguis comprar. Són molt de dobbers. I abans de començar en temps de publicitat, m'has parlat, tornant a les hipoteques que se revisionaran en el mes de juliol, d'una sèrie de requisits. És a dir, això no és general, no és que fa per tothom que hi haurà aquesta davallada. Han de ser hipoteques de tipus variable d'una determinada manera o és absolutament tothom? No, ara els bancs, més o manco, el mercat hipotecari està donant al voltant per adquisició de primera vivenda, està donant, de vivenda habitual, d'habitatge habitual, està donant al voltant d'un tipus del 2, 2,5 o 3, entre el 2 i el 3%. Però recordem que la tendència és a dia d'avui s'està donant un 65% d'hipoteques de tipus fixo. Això vol dir que les persones s'estimen més tenir una quota segura que no haver d'entrar en aquesta problemàtica que ara comentava en Joan, d'aquesta evolució dels tipus d'interès. Les famílies s'estimen més una quota fixa. I clar, el tipus fixo sol ser més alt que el variable. És a dir, te donen més seguretat, te donen estabilitat, però pagues un cost més elevat. I aquest tipus fixo, el mercat a dia d'avui ja l'està donant al voltant del 3%, és a dir, que si tu accedeixes a un tipus fixo inferior en el 3%, pot estar bé és a dir, si arribes a tenir aquesta oferta del banc per davall del 3%, fet-ho mirar perquè podria estar molt bé. Però un moment, perquè els bancs no donen, com se diu en castellà, puntada sin hilo. Pues a mi que un pis val... Imagina que jo ara trobés un pis de 250.000 euros, no? Impossible, però bé, anem a imaginar-ho. I una hipoteca tipus fixo i una altra variable. Qui me garanteix que d'aquí 30 anys què és el més segur que hauré pagat més d'interessos? O fixo o variable? Això és impossible saber-ho. És molt difícil de saber-ho. És a dir, tu pots estudiar, pots fer un estudi en funció de les dades del Banc Central Europeu i de les cases d'anàlisi, tu pots fer una previsió més o manco 5 anys de l'evolució que pugui tenir l'Euribor, però imagineu-vos un contracte, normalment la gent s'hipoteca a mínim 30 anys, i si ets jove encara 40 anys s'estan donant, no? Per tant, clar, fer una previsió de lo que passarà d'aquí a 40 anys és ben difícil, no? Per tant, és lògic que ara que s'han posat damunt la taula les hipoteques fixes, que la gent s'estimi més saber que des del primer moment pagaré aquesta quota amb independència de lo que passi en el mercat hipotecari i amb independència de lo que passi en inflació, perquè recordem, com si inflació davalla, clar, el Banc Central Europeu ha de donar crèdit a la gent perquè si no és impossible, no? Llavors, tipus fixo, si vols seguretat, és el més convenient. I amb aquesta previsió màxim que dius que se pot fer de 5 anys, hi pot haver ensurts, és a dir, hi ha hagut, no? Hi pot haver sorpreses, igualment, no? També s'ha d'estar previngut per això. Clar, sí, la família el que ha de pensar del pressupost familiar no ha de mirar la quota d'aquell any, ha de fer una previsió, per això hi ha experts, hi ha professionals, hi ha intermediaris de crèdit immobiliari que el que te fan són estudis i te fan que això l'hauria de fer el banc, però no ho farà mai i no ho esperis que ho faci, no? Però sí que has de fer un estudi de dir si l'Euribor pujàs en el 4% o en el 5%, la quota resultant seria aquesta. La podré pagar en els meus ingressos? Si la resposta és que no, perquè, per exemple, és una família de funcionaris que
que tenen els ingressos superfixos, llavors no te pots hipotecar, no és convenient que t'hipotequis, perquè si no te pots trobar en una situació d'impagament que d'allà no surts, perquè el banc se pot arribar a quedar-se el que ets la propietat, no? Per tant, és difícil, però sempre has de comparar i sempre has de fer quadres d'amortització amb pujades i davallades del tipus d'interès per tal de calcular i saber si podré arribar a pagar o no això. Sí, com sigui, sí que mos has dit que 2026 la previsió és que pugui baixar un poc més i el 27 ja la cosa s'estabilitza o fins i tot comenci a tornar a pujar. I jo me deman, com es preveu tot això també? Quines variables són les que determinen que pot pujar, que pot baixar? Perquè, clar, el mercat és molt inestable, fluctua tot molt. Que és allò que determina que a llarg, a curt termini, una cosa pujarà, baixarà i ens podrem beneficiar o no? Sí, les dades principals són les dades de inflació. Penseu que els bancs centrals europeus és que determina l'Euribor que ha d'estar en aquell moment, en aquell mes, en aquell any. Per tant, el Banc Central Europeu, a l'hora de prendre la decisió de davallar un tipus d'interès o de pujar-lo, el que principalment mira és l'inflació. Recordant que fa 2 anys estàvem per damunt del 10% d'inflació. Clar, aquí el Banc Central Europeu el que va haver de fer és davallar el tipus d'interès perquè si no la gent no podia viure. Era impossible. La pujada de la inflació és IPC, la pujada de preus. Si els preus pugen tantíssim, el Banc Central Europeu normalment el que fa és política de davallar interessos per tal que les famílies puguin tenir una mica d'oxigen. Pensem que això són polítiques econòmiques, no estan al nostre abast, ni estan, no podem fer absolutament res com a consumidors, com a persones, per tal que això canvi. Són polítiques d'estat i són polítiques econòmiques. Per tant, aquest estudi que comentava inicialment de dir, jo me vull hipotecar perquè tinc aquest 30% d'estalvis propis per arribar a una hipoteca. Doncs compara. Si vols anar a una hipoteca variable, fes aquesta comparació de dir, si això en el pitjor dels casos pujàs el 5%, podria pagar la quota? Si la resposta és no, no convé que t'hipotequis a tipus variable. Ara que has xerrat del Banc Central Europeu, crec que tenim imatges de reunions del Banc Central Europeu i te volia demanar, a veure fins a quin punt, si l'inestabilitat mundial causada per, aquí veiem a Christine Lagarde, Emmanuel Macron, si l'inestabilitat mundial causada per la política arancelària de Donald Trump també influeix a la llarga ens influeix en que aquests senyors decideixin pujar o davallar els preus dels dobbers. Arriba fins a aquest punt, a partir del joc de domino, és a dir, ens pot arribar a afectar en els preus dels dobbers a Europa que tot un revolutum que hi ha amb Donald Trump i els seus arancels, els dobbers no volen nervis. Sempre s'ha dit. Aquests senyors estan pendents de pujar o davallar els preus dels dobbers per mort de tot això. Està tot absolutament relacionat. Totes les polítiques, en concret, les polítiques econòmiques del senyor Trump i les polítiques arancelàries, en certa manera i de manera indirecta, doncs poden arribar a afectar a les nostres butxaques. Sí que és cert que d'una manera més indirecta, no directa ni real, però sí que poden acabar afectant-nos a nosaltres. Pensam ara, per exemple, el dòlar, per primera vegada l'euro està molt més fort, fins ara hi havia paritat, a dia d'avui està a 1,20, per tant, l'euro està molt més fort que el dòlar a dia d'avui, no? I això, en principi, que pot arribar a passar? Hombre, doncs podríem pensar en un escenari de pujada de tipus, no de davallada, no? Perquè són més forts que els Estats Units. És a dir, tot està absolutament, l'economia està tot absolutament relacionat i això acaba en decisions econòmiques, que és quan afecten directament a la pujada dels preus, per una banda, inflació. No ens hem de centrar només en les hipoteques i els tipus d'interès, sinó en la inflació. Recordem el preu de les coses, el preu de la cistella de la compra, tot això puja. Si ens fiquen arancels, nosaltres tal vegada no exportam, ens quedam, i aquest excedent que podria passar? Hombre, normalment quan hi ha un excedent de producte hi ha una davallada de preus. És a dir, tot està absolutament relacionat i aquí la inflació juga un paper fonamental perquè és el que més asfixia les famílies a final de mes. Cristina, per acabar, i a mode ja de curiositat, si hi ha qualcú que ens estigui veient, ens estigui escoltant i està previst que faci o signi una hipoteca, que s'ho pugui permetre, vaja, perquè ara ja s'ha de dir així, que és allò que el banc ens pot obligar a contractar. S'ha fet viral, no sé si ho has vist, el vídeo d'una persona que va fer aquest exercici d'anar a un banc, de veure que volia demanar una hipoteca i li demanaven, per exemple, haver de signar, per exemple, un préstec, una assegurança, una sèrie de serveis del banc que ell va
investigar i sembla que no és del tot cert que t'hagin d'obligar. Això ho pot fer el banc? Pot obligar-nos a contractar serveis que no volem? No, Joana, ara ja per la llei de crèdit immobiliari, des de l'any 2019, la pràctica vinculada, és a dir, la imposició d'altres productes per tal de que te donin una hipoteca com a condició, això està prohibit per llei. El problema és que els bancs, com ho fan? Doncs ho amaguen per darrere, no t'ho donen en el moment del crèdit hipotecari, t'ho venen paral·lelament, és a dir, tot i que la llei és clara en la pràctica vinculada que està prohibida, a dia d'avui encara a la pràctica s'està donant i nosaltres tenim molt de casos de persones que mos arriben i diuen, mira, he aconseguit el 30% dels estalvis, he aconseguit un habitatge, que és impossible quasi a les nostres Balears, però després te venen i diuen, m'estan obligant a contractar tot això, però no surt a l'oferta vinculant, a la FIPE no surt, i a la feina no te surt, però on te surt? En documents paral·lels. Per tant, molta de cura, no mos poden obligar a contractar ni assegurances, ni targetes de crèdit, ni alarmes, ara és lo més, les alarmes, no? Contractes de seguretat. Tot això està prohibit per llei. Per tant, si mos obliguen com a condició, que sapiguen que els nostres drets com a consumidors és dir que només vull hipoteca i que tot allò que m'intenten vendre no ho vull per res. Molt important estar sempre ben assessorat, com nosaltres feim en la Cristina Borrallo de Futur Legal cada setmana. Gràcies Cristina, pels teus consells. Molt bon dia.